Hola, benvingudes. Això és Etèria, un projecte musical i artístic que explora a través del so les emocions més profundes que em neixen genuïnes. Jo sóc l'Àlex Urbano, la cantant i compositora d'aquest grup. Avui vinc sola, però també m'acompanya moltes vegades una banda meravellosa. I ara cantaré una cançó, que és la primera cançó del nostre primer àlbum, que es diu Amb les flors a la mà, capítol 1, Absència. Ei, avui sento un buit al pit que no sentia des de fa ja un temps. I no puc parar de plorar i plorar i plorar i pensar que espero que estiguis bé. Ha sigut cada moment bonic, aquest somriure tímid que no puc amagar. Els vespres veient el mar i cada hora de tren pensant quina sort que tinc. Em quedaré amb les flors a la mà. Em quedaré amb les ganes d'estimar. Aquest camp de girassols jo el seguiré regant, el seguiré regant. Si no està escrit als estels, sé que no creixerà. Ei, ara que sóc aquí asseguda pensant, només recordo les coses que mai van passar. Sé que sóc de sentir tant, que sento tant i tant i tant i tant, que no puc parar. I si les nostres mirades ja no es tornen a creuar, no oblidis que els meus ulls un dia et van enlluernar. Em quedaré amb les flors a la mà. Em quedaré amb les ganes d'estimar. Em quedaré amb les flors a la mà. Em quedaré amb les ganes d'estimar. Aquest camp de girassols jo el seguiré regant, el seguiré regant. Però si no està escrit als estels, sé que no creixeran. Bé, doncs continuem explicant una mica de què va el projecte Etèria. Acabem de treure el nostre primer àlbum, que es titula també, com la cançó que acabeu d'escoltar, Amb les flors a la mà, i és un viatge de 7 cançons, que també són 7 capítols que representen el procés del dol.
Llavors, la meva idea amb aquest àlbum és que les persones que l'escolten puguin identificar-se des del primer capítol, que és l'absència, és aquesta pèrdua, fins l'últim capítol, que ja el descobrireu al final del programa. Ara tocaré una altra cançó de l'àlbum que es diu Capítol 5, Abisme. La cançó es diu Explotem i res, espero que m'acompanyeu en aquest viatge. Sempre vaig corrent i amb la mirada inerta. Si no vols que entri no deixis la porta oberta, sempre desperta i alerta. Ja sí que mai deixo la porta oberta, m'explico? Ja no confio ni camino ni conec. Si em tornes a veure mirant el mòbil somrient em fots una hòstia o un tret directament. No torno a deixar-me anar, ni amb tu ni amb ella ni amb res. No torno a tornar ni a perdre ni un moment. Però és que ja no sé si em cauré o m'estic caient. Ai, ja ho he tornat a dir malament. Però un dia més no hi ets per corregir-me les errades i ja sentim-me insuficient. I obriré les ales, però seguiré fent-ho malament. Tu mai satisfeta, jo ja no sé què estem fent. I explotes, exploto i explotem. L'aigua s'esgota però m'ofega la corrent. L'aigua s'esgota però m'ofega la corrent. I t'he mentit, dic que tinc intuïció, però en realitat el que tinc és ansietat. I si és veritat que em miro massa el malic, però és el que la vida m'ha ensenyat. I tu ja ho saps, que l'únic que sempre he volgut a la vida ha sigut cantar, que sota la lluna 1000 hores i hores he anat resant. Sisplau, deixa que cos i ànima elemin cap a un nou espai ancestral, i així l'essència material, etèria, marea del meu so universal. El que sigui mai serà meu i encara així cada dia m'aixeco del llit, em faig el cafè, mirall i somric. Saps que em crema per dins no poder estar de l'escenari, fotre 4 crits, veure com la gent hi arriba, jo no faig més que un llituari sense fi. Si es creu a cada camí només ho podré decidir el destí. Però un dia més no hi ets per corregir-me les errades i ja sentim-me insuficient. I obriré les ales, però seguiré fent-ho malament. Tu mai satisfeta, jo ja no sé què estem fent. Explotes i exploto i explotem. L'aigua s'esgota però m'ofega la corrent. Bé, i ara per acabar, us explicaré una mica quins són els nostres plans de futur. Tenim algunes dates del tour que estem fent amb les flors a la mà. El pròxim 19 d'abril tenim un concert a les Alternatives de la Sagrera. També el pròxim 25 d'abril tenim el Megalític Fest a Mollet. I el 7 de maig estaré també a la Conxita de Sants, que és una llibreria xulíssima, tocant en acústic. Ens encantaria que aquest projecte creixés el que es pugui. Nosaltres fem la música des del cor, però, evidentment, contra més persones escoltin la nostra música, doncs millor. Ara us tocaré l'última cançó del disc, que es diu Em sento viva, capítol 7 Pau, que la tinc en col·laboració amb la Maria Antònia Roses, que és una altra compositora increïble. I amb aquest capítol es tanca el disc i es tanca també aquest procés del dol. Moltes gràcies per escoltar. Em sento viva, li crido al sol que em sento viva, que la vida em crema, que el cor em batega, que la sang em corre per les venes i em sento viva i plena. Mm-hmm. Mm-hmm.
sa meva pau ja no hi era. Tot era blanc o negre i ara un color com de gris perla on cada diminuta molècula de sa meva pell nua me vaig rompre en 1000 bocins repartits damunt un camp de terra. Però ara, on hi havia arena, ha crescut un camp de roselles que ja no em pesa, no em pesa, no em pesa la pena, que ja vola l'oreneta, que ja era hora de sentir la pau, la calma, la lluna plena. Simple i ingènua criatura, digue'm, ha parat de girar la terra. No, la terra sempre gira, sempre, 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 sempre. Ni la terra s'atura, ni els ocells deixen de volar, ni el sol deixa mai de sortir cada matinada, i li crido amb fermesa que em sento viva. Li crido al sol que em sento viva. Que la vida em crema, que el cor em batega, que la sang em corre per les venes i em sento viva i plena. Gràcies.